dia a tothom. Moltes gràcies per assistir a aquesta jornada de cloenda i de les conclusions de les jornades sobre els 30 anys de la reserva de biosfera. Primer de tot, donaran la benvinguda a Laura Galó, José Luis Benejan i el conseller de Cultura, Educació, Joventut, Esports i Ocupació del Consell Insular de Menorca i president de l'IME, Joan Pons Torres. Ens hi passa. Gràcies a tots per la vostra assistència en aquest acte i gràcies sobretot a aquells i a aquelles que han participat en les diferents jornades que s'han desenvolupat al llarg d'aquests darrers dies. Espero que hagin estat profitoses, espero que hagin estat debats intensos sobre tot el fet, tot el aconseguit des de fa 30 anys i els reptes que tenim d'aquí endavant fins a arribar al 2030. L'objectiu de sostenibilitat és irrenunciable per qualsevol societat avançada. Anem cap aquí, no podem mirar cap a una altra banda. És lògic que totes les institucions estiguin implicades en aquest projecte comú de societat i també és lògic que totes les altres entitats i totes les persones que constitueixen la societat menorquina també hi estiguin implicades en tot allò que té a veure amb el que s'ha fet i el que s'ha de fer d'aquí endavant. Espero que ja dit els debats, les reflexions duites a terme en aquestes jornades ens hagin conduït a tots i a totes a conclusions que permetin avançar dins el camí que estem transcorreguent des de fa ja tant de temps i només dir que l'Ajuntament d'Olot sempre estarà recolzant totes aquestes iniciatives. Per nosaltres és un orgull que aquesta cloenda tingui lloc aquí, en aquest emblemàtic convent de Sant Diego, i que dir-los que si Menorca és un tresor per tantes coses que tots tenim ben clares i ben gravades en el nostre cap, en la nostra ment, sense cap dubte, fites com la declaració de la Menorca Reserva de Biosfera és una de les seves joies indiscutibles, que hem de polir, que hem de cuidar i que hem de preservar, perquè preservant la Menorca Reserva de Biosfera, preservant tot allò que estimam, preservant la Menorca que volem, la que encara vivim i la que volem seguir vivint. Així que anem-vos a tots a continuar perseverant, a continuar apoyant, recolzant aquestes iniciatives que són tan importants, agrair i felicitar l'Institut Menorquí d'Estudis, la seva empenta, els que hagi organitzat les anteriors jornades i aquestes d'enguany tan significatives per les dates que ens trobam, per l'aniversari que estem celebrant. Animeu-vos a continuar també en la vostra tasca, agrair-vos, com dic, la vostra labor i a tots, ja dic, mil gràcies i benvinguts a l'Olot. Primer de tot, evidentment, saludar totes les autoritats, l'alcalde i són moltíssimes que ens acompanyen avui i com a nom del Consell Insular de Menorca, del Departament de Cultura i també de l'Institut Menorquí d'Estudis, voldria primer de tot donar-se enhorabona als tècnics, a la coordinadora, al director de l'Otzan també i a tota la gent de l'IME que ha fet una feinada en col·laboració amb Medi Ambient per organitzar aquestes jornades i especialment també un agraïment a l'Agència de Reserva de Biosfera i a tot el departament de la Reserva de Biosfera del Consell Insular de Menorca. Ja han passat 30 anys de la declaració de Menorca Reserva de Biosfera, els mateixos anys que tenc jo, i per tant això demostra que el pas i la conservació que ja no només és una cosa històrica, sinó que molts de menorquins ja han nascut amb aquest concepte interioritzat de la Reserva de Biosfera que molta gent amb molta feina va aconseguir anys enrere. Sense dubte, la fita de la Reserva de Biosfera que va marcar rumb cap a la Menorca sostenible del segle XXI que tant ha lluitat i que crec que també és motiu de consens i que molts compartim avui en dia. I això ho relacionam amb una altra fita històrica que no pot ser d'altra manera. Com va dir en Cipriano Marín, l'expert en illes per la UNESCO a la seva conferència de Sant Antoni, molt pocs territoris en el món poden presumir de tenir la doble distinció de, per una banda, reserva de biosfera i, per l'altra banda, la de patrimoni mundial, com si nosaltres tenim aquí a Menorca. Curiosament, avui encetam la lectura de les conclusions, però jo per donar-li un poc de gràcia el que faré serà amollar un interrogant el dia en què estem
aquestes conclusions, però crec que hi ha un interrogant, i de fet aquest dia sortia per el diari, que és important i que la Menorca Reserva de Biosfera i la Menorca Talaiòtica Patrimoni Mundial crec que poden ajudar a respondre a aquest interrogant. La pregunta que me faig és com pot ser que la Menorca Reserva de Biosfera i la Menorca Patrimoni Mundial tingui un atur estructural de 2.000 persones a la nostra illa, en les oportunitats que això realment és capaç de generar per la nostra illa i vivint en el paradís que vivim. Per tant, la conclusió a la que arribo, i amb això tancaria aquesta salutació, seria que sense dubte les dues distincions, la de Reserva de Biosfera i la de Patrimoni Mundial per la Menorca Talaiòtica, demostren l'avanç que s'ha aconseguit, que han aconseguit entre tots en els darrers 30 anys en matèria mediambiental, en matèria patrimonial. Ara hem d'aconseguir, no hem d'oblidar, l'avanç també del benestar dels menorquins. Com ha explicat moltes vegades el conseller Simón Bornès, en l'equilibri entre el territori i el benestar dels menorquins hi haurà la clau de la Menorca que crec que tots volem i per la que tots lluitam. Per tant, està en les nostres mans, especialment en les vostres, en les dels científics i els organitzadors d'aquestes jornades, aconseguir que la Menorca Reserva de Biosfera i la Menorca Talaiòtica Patrimoni Mundial sigui capaç de generar noves oportunitats laborals de futur, especialment per als joves de la nostra illa. Enhorabona a tots per la vostra feina i endavant. Moltes gràcies per aquestes paraules de benvinguda. De fet, avui el meu paper és només de conductora de l'acte, però me vull afegir en aquestes paraules també d'ells dos d'agraïment una vegada més a tots els organitzadors, ponents, participants i assistents en aquestes jornades per haver arribat fins aquí una vegada més que 5 anys en aquesta sessió que realment culmina 5 dies intensos de revisió, anàlisi i debat sobre les perspectives de futur de Menorca Reserva de Biosfera. I a partir d'aquí donarem pas a les següents parts de l'acte. Gràcies a tots. Primer de tot, el que farem serà una breu revisió del compliment d'aquestes conclusions de les anteriors jornades sobre els 25 anys de Menorca Reserva de Biosfera, que van quedar condensades en un decàleg amb 10 propostes a futur sobre els diferents aspectes d'aquesta reserva de biosfera i que estan publicades en un llibret com aquest. Faran aquesta revisió d'aquest decàleg en David Carreras, biòleg i director de l'UPSAM, i l'Àlia Llers, sociòloga i tècnica d'estadística i medi social de l'UPSAM. Bon dia a tots. Primer de tot voldria agrair l'assistència de tots vosaltres i un poc que sí que realment la setmana passada va ser una setmana intensa, van ser 5 dies de debat, de reflexions, on van participar més de 45 ponents entre xerrades i taules rodones i on hi va haver una assistència d'entre 50 i 70 persones a totes les sessions. Per tant, unes jornades realment viscudes, unes jornades intenses, i que ara amb aquests dos apartats que anem a encetar intentarem resumir un poc algunes de les coses que es van dir. Lògicament no podrem arribar a tot, però sí que intentarem condensar un poc amb aquestes dues presentacions que venen a continuació. Per tant, a l'Àlia i a jo ens toca primer fer un poc de revisió des decàleg de conclusions de les jornades de 25 anys, o sigui de fa 5 anys, que és el que vam dir que hauríem de fer fa 5 anys, que és el que hem aconseguit i el que no. És un poc una revisió feta a partir del que es va dir la setmana passada a les jornades, també algunes dades de l'UPSAM, aportacions de membres de l'IME que han estat consultats, i a partir d'aquí hem fet un poc aquesta valoració. Les primeres propostes del decàleg
era apostar de forma decidida per la sostenibilitat com una estratègia de desenvolupament econòmic. S'ha d'aprofitar la bona conjuntura internacional en iniciatives de desenvolupament sostenible per fer un pas cap a Europa i aconseguir recursos perquè Silla es converteixi en un veritable laboratori d'experiències pilots en sostenibilitat. Realment, al llarg d'aquests 5 anys, hi ha hagut una inversió important per part de fons europeus, especialment a través dels fons Next Generation, a través del Pla de Cooperació de Transformació i Residència de la Unió Europea. Sabeu que aquest pla està estructurat en 4 eixos: transició ecològica, transformació digital, cohesió social i territorial i igualtat de gènere. Són bastants els projectes que s'han pogut desenvolupar a la nostra illa en base a aquests fons. També dir que aquests fons, diferents veus apunten que no han pogut ser prou ben aprofitats també per una limitació de capacitat de gestió d'aquests fons, en quant a que els temps que es donaven per executadors eren realment curts i no era fàcil poder-ho fer. Si ens centram més a revisar algunes de les experiències pilot, hi ha hagut alguns intents, alguns projectes, com per exemple el programa Insulae i el programa Clean Energy, que és en matèria d'energia, on s'han pogut fer unes primeres experiències, i també la proposta de crear la granja International Rural Hub en temes d'agricultura. Creiem que en general són propostes encara, o són projectes que han tingut uns resultats molt acotats, poc generalitzables, i no tenim constàncies que cap d'elles hagi materialitzat d'una forma encara prou efectiva. Per tant, pensam dins aquesta proposta de promoure Silla com a una zona, com un laboratori d'experiències pilot, que també és una de les característiques que marca la definició de reserva de biosfera. Crec que dins aquest marge, dins aquesta, com a zona de laboratori, tenim encara un important marge de creixement. D'acord. El segon punt d'aquest decàleg d'augmentar la inversió productiva en una formació específica, continuada i adaptativa a les noves oportunitats del mercat de treball, per millorar la qualificació del personal i reduir mancances de perfils de treballadors específics. Invertir en aquesta mesura i en l'anterior és imprescindible per mitigar la fugida de talents que pateix l'illa, especialment entre la gent jove que han acabat els estudis universitaris o bé els que no troben cursos formatius atractius en aquesta illa. En la revisió del decàleg sí que constatam que s'ha mantingut una oferta formativa específica mitjançant l'oferta de formació per a persones ocupades i desocupades, i també hi ha l'existència de programes mixtos i programes de formació dual que permeten l'aprenentatge d'una professió combinant amb una contractació laboral de formació per a aquestes persones. No obstant, sí que considerem que queden reptes pendents a fer, i és que Menorca té un mercat de treball molt enfocat cap al turisme, però hi ha determinats sectors i ocupacions on els treballadors qualificats són escassos, no hi ha una formació específica que permeti formar en aquelles professions, i moltes vegades acabam, com us estem trobant, amb una manca de relleu generacional, una mancança de relleu de persones que puguin exercir aquelles professions. En aquest cas, una de les dificultats que hi ha és disposar d'una formació específica aquí a Menorca, ja sigui per una manca d'espais preparats i equipats per fer aquestes formacions o per la mancança de professionals que puguin exercir la docència. I una segona qüestió, que era la de mitigar o revertir la fugida de talents de Silla, considerant que és complexa, que no s'acaba d'aconseguir, perquè també passa per oferir oportunitats laborals, llocs de feina qualificats, en sectors diversificats, intentant anar un poc més enllà de l'oferta enfocada en el turisme
i hi ha altres condicionants com poden ser també les dificultats de trobar un habitatge, de fer el seu projecte de vida que poden condicionar perquè aquests joves no retornin a Silla després de finalitzar els estudis. El punt 3 fa referència a reivindicar els sectors primari i industrial encara actius com a sectors claus i elements diferenciadors de l'economia menorquina i crear la marca reserva de biosfera per potenciar els productes d'aquests sectors, apostar pel sector de les noves tecnologies i la seva implantació afavorint una adaptació als mercats. Quant a la primera qüestió del manteniment del sector primari i industrial, basta mirar les estadístiques de treballadors afiliats a cada sector per veure que no anem per gaire bon camí. Hi ha hagut una disminució del pes relatiu del sector primari i del sector indústria al llarg d'aquests 5 anys, sempre comparant les anteriors jornades cap aquí. Com podem veure, el sector primari ha passat d'un pes del 2,1% al 2,6% i el sector industrial d'un 12,1% a un 10,9%. Per altra banda, lògicament, si és un percentatge, han augmentat el sector de la construcció, passant d'un 14,5% al 15,1% i el sector de serveis del 70,6% al 71,4% despès relatiu. Per tant, aquí creiem que encara també queda molta feina per fer. I la creació de la marca reserva de biosfera, que l'objectiu era posar en valor els productes i serveis que ofereix Silla, realment ha tingut una benvinguda molt important. S'han certificat més de 60 empreses en diferents grups temàtics, productes, experiències, allotjaments, restaurants i espais culturals. Per tant, s'ha creat realment la marca de reserva de biosfera, com s'havia dit, i ha tingut una bona rebuda, com dic, però a la vegada el sector primari i el sector artesà està encara poc representat amb aquesta marca. Hi ha poques empreses que s'hi hagin adherit. A la vegada, la darrera menció que es feia en Decàleg, que és aquest tercer punt, era sobre la implementació de les noves tecnologies i d'empreses dedicades a les noves tecnologies en Nord. Aquí també pensam que s'ha perdut una oportunitat amb els fons Next Gen de la Unió Europea, com deia abans, que haurien pogut servir per ajudar a intentar promoure més aquest tipus d'empreses dedicades a les noves tecnologies. El quart punt deia definir un pla estratègic d'integració social respectuós amb la diversitat cultural i basat en 3 eixos: econòmic, social i polític. Per això cal potenciar una visió integradora en les polítiques públiques socials i un treball en xarxa dels agents de serveis socials, educatius i cívics. Les famílies han de ser el centre de les actuacions a fi d'augmentar el seu apoderament i la seva capacitat integradora. Des de la revisió d'aquest punt, constatam que durant aquests 5 anys no s'ha definit un pla estratègic amb un abast integral. Els diferents serveis que es dediquen a l'àmbit social i l'atenció han fet una gran feina, han prioritzat la intervenció social, és en un context important que ens hem trobat amb una pandèmia de la Covid-19 que ha suposat un important esforç per a aquests serveis, amb un increment de càrrega de feina i d'atenció i també de recursos econòmics que s'han de destinar a ajudes directes. Crear un pla d'aquestes característiques on han de serveis generals i serveis específics d'àmbit d'atenció social requereix d'un gran volum de feina, d'una gran dedicació que no s'ha pogut materialitzar per manca també de recursos humans i econòmics en aquest sentit. No seria necessari posar més serveis. Per altra banda, sí que constata que hi ha unes eines, uns mecanismes de coordinació entre serveis per millorar l'atenció de manera que puguin tenir les persones amb necessitats ateses millor. I per altra banda, el que sí que constata són actuacions més sectorials o adquisició de compromisos com pot ser l'adhesió dels Consells Insulars al Pacte Balear per la Infància o la creació de plans sectorials com el Pla d'Habitatge Social o el Pla Estratègic d'Ocupació Local
que contribueixen a aquesta millora del benestar de les persones, però dins un àmbit més del sector de matèria específica. I un poc com a repte que ara pendent també hi hauria la definició de la cartera de serveis socials. El punt 5 feia referència a impulsar el producte fresc i local com a suport al sector agroramader menorquí, és clau de la sostenibilitat, font de menjar saludable i veritables artífecs de la conservació d'un paisatge funcional. Definir polítiques que promoguin un estil de vida actiu, apostant d'aquesta manera per una millor qualitat de vida. Dins aquest àmbit del producte local, crec que ha estat important l'elaboració i l'execució de l'estratègia alimentària de la reserva de biosfera, s'han donat lloc a gran nombre de jornades, fires i promocions que han estat realment amb un nivell de seguiment important. També crec que ha servit per despertar, si més no encara més, l'interès de Menorca cap al producte local. Basta veure, per exemple, el nombre de visites mensuals que tenim en el portal Agroxarxa de producte local, de la plataforma aquesta online de productes locals, i hem duplicat o hem triplicat el nombre de visites mensuals des de l'any 2018 al 2023. Per tant, es demostra que hi ha un creixent interès en el producte local. Si més no, les dades són escasses per dir si en va més o no. Existeixen dos estudis, un del Consell Insular i un altre del Govern Balear, tots dos amb un marge de temps curt, no sé si són 1 o 2 anys, i tots dos coincidien en que el percentatge de consum de producte local a Menorca estava a un 19%. És més alt des de les Illes Balears, o així i tot, un 19% indica que encara tenim un important marge de millora. Crec que hem d'insistir en el que és la compra pública, tot el que són els menjadors públics, que es podrien emprar més producte local, i també el que és el sector turístic, especialment el sector de la restauració, on també encara crec que es pot haver un creixement molt important. En quant a la promoció de l'estil de vida actiu, que és el segon punt que feia referència, dins del Consell Insular també s'ha mantingut el programa Menorca Morina, on també hi ha tota una sèrie de campanyes per promoure uns hàbits de vida saludable, activitat física, exercici físic, i falten dades específiques per veure aquest grau d'activitat física. Vam fer una enquesta ja fa uns anys, però no s'ha tornat a repetir, i unes dades on sí que mostren una evolució molt important és, com podem veure a la gràfica de baix, el nombre de participants en activitats autoritzades per camí de cavalls, com està augmentant de forma decidida. Per tant, sembla sí que a nivell d'activitats esportives i més d'una activitat física més relacionada amb l'esport, sí que hi ha un increment més que notable. El punt 6 de desenvolupar una metodologia de seguiment i crear un sistema d'indicadors en relació amb el patrimoni cultural i històric per gestionar-lo adequadament. Detectar possibles amenaces i evitar-ne el deteriorament, la sobrefreqüentació i el desús. Treballar per la coordinació entre la gestió pública i privada tutelada del patrimoni. Fer inventari de tot l'espectre de patrimoni cultural, potenciar-ne la investigació i la difusió a tots els àmbits, des del polític fins a l'acadèmic. En relació amb aquest punt, veiem que la declaració de Menorca Talaiòtica com a Patrimoni Mundial de la UNESCO aquest any 2023, juntament amb la creació de l'Agència Menorca Talaiòtica, estableix una base que pot ser molt sòlida per fer feina de tots aquests reptes de com gestionar el patrimoni arqueològic. I a més, a tot això hi ha que sumar l'elaboració de plans directors on s'ha avançat en la capacitat de calcular la capacitat de càrrega de tots els jaciments, i també s'han definit quines amenaces es poden donar per la sobrefreqüentació de visitants. També s'han iniciat fórmules d'administració dels jaciments, relacions públiques i privades,
I també s'ha avançat bastant en l'inventari de tot el patrimoni cultural que té SIC. Si bé es detecten que les mesures per fomentar la investigació encara són escasses i que per tant hi ha marge de millorar i d'augmentar en aquest sentit. I pel que fa a l'elaboració o posar un sistema d'indicadors, la part de l'Oxam té l'encàrrec de desenvolupar un sistema d'indicadors culturals que fins avui no s'ha pogut dur a terme, però que se té intenció de si pot ser que aquest any comenci a funcionar. Restaria pendent, però, definir quins són els blocs temàtics que s'inclouen aquí. L'àmbit cultural és molt ample i va més enllà del que és el patrimoni arqueològic, però hi ha de tenir una part aquí dins i també l'anàlisi de quines fonts es poden utilitzar i de quina manera s'han de recollir les dades. Punt 7 feia referència a incrementar la gestió específica i activa de les àrees naturals protegides, tant d'àmbit marí com terrestre, redactar un pla d'ordenació del litoral de Menorca, garantir el compliment de la normativa vigent mitjançant control, vigilància i valentia política, i es reconeixien els avenços que s'han fet en matèria de coordinació interadministrativa entre el Consell Insular i el Govern de les Illes Balears, però es consideraven encara insuficients. D'igual manera, els nombrosos seguiments i investigacions que es duen a terme a Menorca no són objecte de prou divulgació. Cal implementar, per això, una educació per al coneixement local bàsic de l'entorn i el patrimoni. En aquest aspecte, si fa 5 anys dèiem que no hi havia hagut gaires avenços normatius, aquesta vegada hem dit el contrari, a nivell de governança s'han tingut un avanç important. A nivell d'àrees naturals protegides s'ha ampliat la reserva de biosfera en tot l'àmbit marí, com es havia demanat des de l'UNESCO. S'ha creat la segona reserva marina de Menorca, la Cia de l'Aire. Després de 15 o 20 anys, finalment hem aconseguit redactar i aprovar el Pla Rector d'ús i gestió dels parcs naturals de l'Albufera del Grau, que es va elaborar de forma conjunta amb el Pla de gestió de la xarxa natura de la costa est de Menorca. I també es va aprovar el Pla de gestió del LIC de Cia de l'Aire. Tot això, sumat, ha permès incrementar amb un 8,5% la superfície d'àrea natural protegida en gestió normativa o programada respecte al que hi havia fa 5 anys. Hem passat d'un 38% en el 46,5% actual. A nivell de vigilància marina i terrestre, en aquests darrers 5 anys hem comptat amb 2 noves embarcacions per la vigilància de la Posidònia, s'han creat 2 noves places d'agents de medi ambient per part dels governs de les Illes Balears i una nova plaça de tècnic en matèria de gestió d'espais forestals. Per contra, lamentam que s'ha retada, que ha sofert la zona de busseig especial de la reserva marina de Cia de l'Aire, suposa aquest canvi, un 22%. També em sembla que s'hauria d'incrementar la plantilla dels inspectors o vigilants de pesca de la reserva de biosfera i el pla d'ordenació litoral no s'ha elaborat, tot i que sí s'esmenta en el pla territorial insular i a la llei de reserva de biosfera. En temes d'educació ambiental, aquests són un poc els diferents programes que hi ha en marxa. El programa Salut Jove i Cultura del Consell Insular de Menorca, que inclou també les visites en el Centre d'Etnologia de Ferreries i les visites al Forí de Dalt, tot això del Consell Insular de Menorca. Després, les activitats promogudes per als parcs naturals de l'Albufera del Grau i, finalment, les activitats d'educació ambiental realitzades pel GOB. Jo sempre dic el mateix en temes d'educació, són importants, però mai n'hi ha prou, mai hi ha la comunicació, la divulgació, l'educació sempre hem de seguir insistint, hi ha més. Us he volgut posar aquesta gràfica, tenim dades més o menys de tots, del nombre de participants en cada un d'aquests programes. N'he triat un, és el nombre d'usuaris en el servei d'educació ambiental del GOB, que podem veure un poc també l'efecte de la pandèmia, els anys 2020-2021, que hi ha una baixada important, i com ara, a partir del 22-23, estan tornant a recuperar el nombre de participants que hi havia abans
de la pandèmia. En qualsevol cas, com ja dic, en temes d'educació i comunicació mai en fas prou, sempre s'ha d'insistir. El punt 8 s'acaba de treballar en la consciència social i política del cicle de l'aigua. Fa 5 anys que en els darrers 20 no s'havia avançat de manera substancial en les grans dades de consum i qualitat dels recursos hídrics. D'una banda, cal una renovació d'instal·lacions obsoletes i especialment pel que fan a sanejament. D'altra banda, també plantejaven que resultava necessari abordar des d'una perspectiva més focalitzada problemes concrets i actuar de manera localitzada en el territori. S'ha de posar el preu de l'aigua al seu cost real. S'ha de dir que la comunitat d'usuaris d'aigües de Menorca, una vegada estigui formalment constituïda, pot representar un pas significatiu en les possibilitats d'actuar sobre l'estat dels rius. Bé, sobre el tema de l'aigua va ser un tema que va dedicar a les primeres jornades d'aquestes jornades, de la reserva de rius que té 30 anys, perquè es considera que encara és un gran repte que tenim damunt la taula, sense que s'hagin assolit fites notables en aquests anys. S'ha detectat, es detecta per part dels experts, problemes de qualitat i de quantitat. Sí que és veritat que s'ha avançat en la redacció dels plans de gestió sostenible de l'aigua per part dels 8 municipis, els ajuntaments han aprovat els seus plans de gestió i ara passa que plantegen aplicar una sèrie de mesures que s'han d'anar regulant a través de les ordenances municipals. Una de les qüestions importants és el sistema tarifari de l'aigua i també un repte que tenim és el problema de la qualitat en la reutilització d'aigües depurades, però a la vegada també us destacàvem l'existència que s'hagi pogut posar en marxa l'estació depuradora de Ter. I després que continua també la reivindicació amb la comunitat d'usuaris d'aigües de Menorca que s'ha de posar en funcionament o s'establir algun sistema mancomunat que pugui treballar sobre la gestió de l'aigua. El 9è punt era desenvolupar una visió insular de l'energia. L'elevada dependència actual de Menorca en combustibles fòssils és inadmissible per una reserva de biosfera i, per tant, la transició energètica cap a formes d'energia renovable és una necessitat imperiosa. És cert que hi ha una nova consciència social i política respecte a la problemàtica i que ha passat a formar part del debat públic. No obstant això, l'evolució real en xifres ha estat zero en els darrers 5 anys, referint al quinquenni 2013-2018, i s'han de debatre una sèrie d'impactes en el paisatge a la vegada que assumir una responsabilitat compartida per part de tots els ciutadans de la seva quota d'impacte. Cal començar a quantificar les decisions en termes d'impactes generats o estalviats i impulsar mesures d'ecoeficiència. Aquí, un dels grans avanços que s'ha fet en aquests darrers 5 anys ha estat l'establiment de l'estratègia Menorca 2030, aquest full de ruta en temes d'energia, que marcava una sèrie d'objectius a assolir de cara al 2030. Per exemple, un dels objectius que marcava era incrementar l'ús d'energies renovables, en si de reduir les emissions de CO2 i que el 2030 poguéssim arribar a un 85% del mix d'energia elèctrica que provingués d'energies renovables. S'ha de dir que s'ha fet un avanç molt important, especialment en el que són la instal·lació de renovables per autoconsum. En quant a renovables per autoconsum, estem per damunt de la previsió feta, per tant, en aquest aspecte anem molt bé, i també anem bastant bé en tot el que és la instal·lació de parcs fotovoltaics. Aquí podem veure un poc amb aquesta gràfica, fins al 2023 són dades reals, ara estaríem en un 7% només d'aquest 85% que hem d'assolir, però en tots els parcs que hi ha construïts i que s'han de connectar, per exemple, el 2025 ja arribaríem en el 28%. I
la projecció tendencial en base als projectes que ha presentats són esperançadors en quant a que puguem arribar a assolir el 85% de vegada no el 2030, però poc després. No obstant, aquí hi ha uns problemes importants que s'han d'afrontar, com són les limitacions en la xarxa de transport per autoritzar nous punts d'accés, el criteri aquest d'estabilitat dinàmica. Hi ha un problema de capacitat de les xarxes, de manera que estan organitzades a Menorca, i seria molt necessari la connexió d'aquest segon cable amb Mallorca. També, d'aquesta manera, només podem autoritzar potències inferiors a 500 kW a la xarxa de distribució, la qual cosa ens fa pensar en que això sí que permet petites comunitats d'usuaris, però tampoc no grans instal·lacions. I, per tant, falta un marc regulatori adequat que permeti aquest emmagatzematge i que pugui fer possible la connexió de tots aquests nous parcs que hi ha projectats, i tant siguin de mida mitjana o de mida grossa. Per tant, segueix aquí encara molt de marge de millora, especialment com el que fa, per exemple, en els parcs petits o mitjans, en zones d'aparcament, en edificis públics i aquest tipus d'instal·lacions. Podem veure també amb el gràfic el tema de la reducció d'emissions, que per aquí tampoc no anàvem per bon camí, o fins al 2022, les dades del 2022 encara no anàvem per bon camí. Podeu veure que estem en fora del que seria l'objectiu de l'estratègia Menorca 2030 en quant a emissió de CO2, aquesta línia en blau que hi ha al final del gràfic, i també podeu veure que respecte al 2018 hem augmentat lleugerament, sobretot per un tema de mobilitat aèria. Per tant, les dades, la columna en verd fort és simplement la producció, les emissions de CO2 des de Menorca, sumant el consum d'electricitat i la mobilitat interna, i el verd més suau és tenint en compte o imputant una part del transport aeri. Per tant, encara hi ha una feina important a fer en la reducció d'emissions i en la reducció de la dependència energètica dels combustibles fòssils, sobretot en temes de mobilitat. I anem al darrer punt, que era sobre competències dels ajuntaments dins la reserva de biosfera, que tot i ser limitades poden incidir de manera significativa a l'hora d'aconseguir els objectius marcats. És necessari exigir més participació econòmica al govern de les Illes Balears per dotar els ajuntaments de les eines necessàries per dur a terme la seva tasca. A més, s'han de reinventar els mecanismes de participació ciutadana, mantenir les reunions periòdiques de la Junta de Balmes per a la reserva de biosfera amb el Consell Insular i promoure més consorcis i iniciatives mancomunades per afrontar problemàtiques comunes. De la revisió d'aquest punt, si bé veiem que no s'han creat nous mecanismes o nous consorcis per afrontar el que es plantejava en aquest punt, sí que tenim el consorci de residus i energia, que ha ampliat els seus àmbits d'actuació en aquest període. S'ha inclòs el tema de l'energia, de la gestió de l'energia, i des de fa poc, en una fase més inicial, també la gestió de recursos hídrics. Per tant, no s'ha tret un nou organisme, una nova eina, però sí una ampliació de competències a gestionar. Per altra banda, la participació dels ajuntaments dins la gestió de la reserva de biosfera s'ha mantingut amb la Junta de Balmes, mantenint unes reunions de forma periòdica i, per tant, d'aquesta manera es manté la seva participació. I, si bé l'aprovació de la llei de la reserva de biosfera és l'eina que es visualitza com a forma per obtenir una nova aportació econòmica per part del govern de les Illes Balears, que arribaria a Menorca per a ser gestionat directament des del Departament de Medi Ambient, Reserva de Biosfera i Cooperació.
En definitiva, es reconeixen que durant aquests darrers anys s'han realitzat tota una sèrie d'avenços importants, especialment pel que fa a aspectes de governança, que haurien de tenir una translació efectiva sobre les dades ambientals i socioeconòmiques en els pròxims anys. També es manifesta que hi queda un ampli marge i necessitat de millora en els diferents àmbits d'actuació. A continuació, es farà la lectura des de cada les propostes pels propers 5 anys, que han estat els resultats de les jornades d'aquests 30 anys de reserva de biosfera. Moltes gràcies per la vostra atenció. Moltes gràcies, David i Lali, per aquesta exposició tan útil des de Càleg, fruïdes en jornades dels 25 anys. Com en David ha dit, a continuació es farà la lectura de les conclusions de les jornades sobre els 30 anys de Menorca Reserva de Biosfera en un nou decàleg de propostes que han estat consensuades pel Consell Científic de Menorca Reserva de Biosfera a partir de la reflexió sobre els continguts que s'han discutit i s'han exposat durant les 5 sessions de les jornades de la setmana passada. La lectura la faran la Irene Ridavés, arqueòloga, gestora cultural i vocal de la secció d'Història i Arqueologia de l'Institut Menorquí d'Estudis, i també Ricard Borràs, llicenciat en Ciències de la Mar i Ciències Ambientals, membre de la secció de Ciències Naturals de l'INE i tècnic de la Direcció General de Medi Natural i Gestió Forestal de la Conselleria de Medi Ambient, Agricultura i Pesca de les Illes Balears. Abans també vull agrair realment a tots els membres del Consell Científic de la Reserva, però molt especialment al personal de l'OPSAM i en David, i a tot el personal de l'OPSAM, la difícil feina d'anàlisi i de síntesi d'aquestes conclusions realment en un temps rècord. Bon dia. Fruit de les jornades celebrades, presentam el següent decàleg de propostes amb la vista posada a l'any 2030. Bon dia. Fruit de les jornades celebrades, presentam el següent decàleg de propostes amb la vista posada a l'any 2030. El punt 1 va sobre l'aigua i diu així: resulta urgent prendre mesures de reducció de consum d'aigua, les quals s'han de vehicular a partir de les ordenances reguladores d'estalvi i sanejament municipals, amb especial atenció a la política tarifària, amb l'ajuda i supervisió d'un ens mancomunat, amb majors mesures de control i seguiment. D'altra banda, cal fer un pla de reordenació de captacions per redistribuir les extraccions. La possible construcció d'una planta dessaladora a llevant hauria de garantir la substitució de l'aigua extreta dels pous per l'aigua dessalada, deixant que l'aqüífer es recuperi. L'aigua dessalada no és un recurs il·limitat, presenta un elevat cost econòmic i energètic, i no ha de servir per continuar abastint demandes creixents. D'altra banda, cal multiplicar esforços en les millores de la qualitat de les depuradores i en infraestructures que permetin substituir extraccions de cultius de regadiu per aigües regenerades. Es fan necessàries també actuacions per augmentar la capacitat d'emmagatzematge d'aigües pluvials a les ciutats i la captació d'infiltració d'aigua en el terreny en ambients agraris. El segon punt va sobre habitatge i diu: la problemàtica de l'accés de l'habitatge s'ha agreujat durant aquests anys i és una de les grans preocupacions de la població menorquina, especialment en les persones joves. Una prioritat ha de ser retornar l'habitatge a la funció de bé social, amb accions encaminades a facilitar-ne l'accés com a residència habitual. Per aquesta raó, caldrà fomentar, entre altres mesures, el lloguer social, el foment de l'habitatge públic, la detecció i retorn al mercat d'habitatges buits, així com el control i la vigilància de l'oferta no reglada de lloguer turístic. També es destaca la necessitat de revisar el marc normatiu en matèria d'habitatge turístic, concretament la Llei de Turisme de les Illes Balears de 2017, i la compra de sòl per part de les administracions públiques. El tercer punt va sobre medi natural i diu: cal donar una passa més en la gestió activa de la conservació del medi natural i aturar la pèrdua de biodiversitat. En aquest sentit, es proposen una sèrie d'accions específiques: el desenvolupament de projectes de conservació i o restauració de processos i d'ambients específics amb fons propis procedents de la Llei de Reserva de Biosfera o altres fonts,
la creació d'un segon parc natural amb personal propi, la creació d'un equip de gestió i de vigilància mediambiental amb capacitat sancionadora, accions per mitigar la pressió humana difusa en el medi, ampliar la gestió directa d'espècies invasores i domèstiques asilvestrades, incrementar el coneixement de certs grups biològics com els animals invertebrats i actuacions sobre espècies en situació crítica de conservació, salodritge balear, escort marí petit, ratapinyades de cova, plantes endèmiques en perill, etc. El quart punt va sobre joventut. Diu, per fer front a l'envelliment demogràfic serà necessari crear les condicions necessàries de formació, d'ofertes laborals i d'habitatge per fer l'illa acollidora per als joves i evitar una fugida d'efectius d'aquestes franges d'edat. Per això es proposa que les diferents polítiques públiques incorporin la perspectiva de joventut, de la mateixa manera que hi ha la perspectiva de gènere, per conèixer l'impacte que poden tenir en aquest sector de la població, així com crear polítiques específiques, primordialment d'habitatge. Seria interessant que aquestes polítiques se sustentessin a partir d'estructures de participació del jovent per millorar-ne l'eficàcia. Cal, però, propiciar entorns d'aprenentatge que estimulin la participació. La cura de la salut mental dels joves també és un tema preocupant. Es proposa millorar l'accessibilitat als serveis de salut mental, així com treballar en la prevenció en programes educatius sobre salut mental, gestió de l'estrès, aprenentatge d'estratègies d'afrontament, etc. El punt 5 xerra sobre l'energia i diu, pel que fa a l'energia elèctrica, el full de ruta de l'estratègia Menorca 2030 ha estat cabdal i la instal·lació de renovables va per bon camí. Respecte a les grans instal·lacions, les limitacions actuals en la capacitat de la xarxa de transport s'han de solucionar amb una major capacitat de l'enllaç Mallorca-Menorca, un marc regulador estatal adequat que permeti, aprofitant la capacitat d'emmagatzematge, incrementar la capacitat de portar energies renovables i una major capacitat de gestió intel·ligent de la xarxa. Cal continuar apostant i impulsant les instal·lacions d'autoconsum en entorns urbans i les comunitats locals d'energia com a ens que permeten una major rendibilitat econòmica de les instal·lacions de consum compartit, donant sortida a l'energia generada, estalonant la participació de la societat com impulsora i beneficiària del canvi de model energètic. El punt 6è va sobre economia i turisme. Diu, l'economia de Menorca està lligada inevitablement als circuits globals, als quals és difícil fer front. En aquest context, és important no competir en costos i plantejar productes que siguin difícilment emulables. En termes de producte turístic, Menorca estaria ben situada amb una aposta ferma pel turisme actiu, gastronòmic i natural, pels seus valors únics que la distingeixen. També s'han d'impulsar les sinergies positives entre el sector primari i turisme, per exemple, pel paper del primer en el manteniment d'un paisatge viu i actiu i pel paper del segon en la compra de producte local. El punt número 7 és sobre patrimoni cultural. És necessari impulsar una visió més transversal i àmplia de la cultura, que abraci des de la Menorca talaiòtica fins a la creació d'art més contemporani. Fins i tot explorant els punts de trobada entre cultura i natura. Es demana desenvolupar metodologies de seguiment i crear un sistema d'indicadors culturals per poder gestionar partint de dades i informació real. Millorar la coordinació entre la gestió pública i la privada tutelada del patrimoni cultural amb figures similars a contractes de custòdia o una ampliació del CAP. També es demana crear un centre de recerca que comparteixi estructura per albergar la investigació en ciències de la sostenibilitat, per una banda, i el patrimoni històric per l'altra, sense centrar-ho exclusivament en el patrimoni talaiòtic. El punt 8è tracta sobre el medi marí. Es coneix bastant bé la biodiversitat de la zona litoral i del canal de Menorca. També es tenen ben identificades, a partir d'estudis recents, les principals amenaces que afronten aquestes àrees, així com les accions que caldria dur a terme per minimitzar el risc. En aquest sentit, es proposa la creació d'un panell d'experts per tal d'avaluar i prioritzar les actuacions a desenvolupar en els anys vinents. Tot i això, aquestes dues zones només representen el 25% de la superfície marina de la reserva de biosfera, per la qual cosa s'identifica el repte d'ampliar progressivament el coneixement científic cap a aigües més profundes, fins al límit del parc marina de la reserva. Finalment, es reitera la necessitat de potenciar
i fins i tot institucionalitzar les col·laboracions i aliances entre les entitats involucrades en l'estudi i gestió de la biodiversitat marina. El punt número 9 va sobre el canvi climàtic i diu: les conseqüències del canvi climàtic ja són evidents en l'actualitat i a la nostra illa, i encara ho seran més en el pròxim quinquenni. Caldrà tenir presents les seves conseqüències directes en diferents àmbits: vector aigua, qualitat de les platges, biodiversitat, salut, agricultura, estacionalitat turística, etc. I fer polítiques que permetin una adaptació el menys traumàtica possible. Pel que fa a la mitigació, a Menorca encara ens trobam percentatges importants d'augment d'emissions respecte del 1990. De cara al 2030, segons els acords internacionals, hauríem de reduir un 55% les nostres emissions directes, comptant les derivades de generació d'electricitat, mobilitat interna, transport marítim i transport aeri. D'aquesta manera, es fa imprescindible treballar decididament en una reducció de consums, millora de l'eficiència dels habitatges, un canvi de model de mobilitat i en la sensibilització de la societat. Finalment, el darrer punt tracta sobre la governança i diu que s'ha de continuar treballant per implementar les accions descrites en l'actual Pla d'Acció de la Reserva de Biosfera. A la vegada que es demana implementar una visió estratègica a mitjà i llarg termini dins el nou Pla d'Acció 2025-2031. També es demana aprofitar el marc que brinda la llei de la Reserva de Biosfera per millorar el finançament i les competències de Menorca com a Reserva de Biosfera. Així mateix, s'ha d'impulsar l'adaptació municipal al nou Pla Territorial Insular i fer efectives les novetats incorporades. En governança participativa s'han millorat molt els darrers 5-10 anys, però cal continuar treballant per desenvolupar-la i enfortir estructures permanents de participació i gestió. S'ha de millorar la comunicació efectiva entre tots els agents administratius implicats a la Reserva de Biosfera i amb la població. Moltes gràcies per la lectura d'aquestes conclusions que proposen 10 reptes més per als següents 5 anys i que haurem de revisar en les properes jornades sobre els 35 anys de la Reserva de Biosfera. Abans de la cloenda d'avui, des de l'organització de les jornades volem dedicar un moment de record a 2 persones que ens han deixat des de les darreres jornades de Menorca Reserva de Biosfera i que van tenir un paper important en els òrgans de participació social i científica de la reserva. Es tracta de Joan Francesc López Casasnovas i de Cristòfol Mascaró. Joan López Casasnovas ens va deixar el juliol del 2022. Des de llavors ja se li han dedicat molts actes i jornades de record i d'homenatge. Aquí fou filòleg, docent, investigador i divulgador sobre la llengua i literatura catalanes, escriptor, activista cultural i polític, membre de la secció de Llengua i Literatura de l'IME i referent indiscutible per la cultura, llengua i societat de Menorca. Però avui el volem recordar també pel seu paper com a representant de la secció de Llengua i Literatura de l'IME en el Consell Científic de Reserva de Biosfera, des que en fou també president des del 2015 fins al 2018, quan van tenir lloc les anteriors jornades amb motiu dels 25 anys de la Reserva de Biosfera. En aquest període també es va finalitzar l'informe decenal de la Reserva de Biosfera i es va iniciar el Pla d'Acció de la Reserva de Biosfera. També volem recordar Cristòfol Mascaró, que ens va deixar el passat desembre, biòleg de formació, ecologista i considerat un dels millors botànics a Menorca de les darreres dècades. Des del 2009 era coordinador insular del BOP Menorca i també membre molt actiu i constant de la secció de Ciències Naturals de l'IME i membre fundador de la Comissió de Botànica de l'IME mixta entre l'IME i el BOP des de la seva creació el 1999. Referent en botànica i ecologisme a Menorca, també va ser un dels membres més antics i més actius del Consell Social de la Reserva de Biosfera com a representant del BOP. Els dos han deixat un buit important dins els òrgans de participació de la Reserva de Biosfera i és per això que us volem dedicar uns minuts de record. I ho farem amb una cançó que posa música a la lletra d'un poema de Pere Xerxa, pseudònim de Joan López Casasnovas. Es tracta d'un poema que parla d'allò que tant estimaven els dos i a la qual cosa hi van dedicar les seves vides d'activisme i de compromís social, cultural, ecologista i polític. Es tracta del poema Illa, que ens evoca la Menorca que estimam també com a Reserva de Biosfera.
Així doncs, a continuació podrem escoltar el poema Illa, de Joan López Casasnovas, Pere Xerxa, un cant de Menorca, musicat per Cris Juanico i interpretat per ell mateix, Llunes Brunes, Francesc Pons, Rita Barber, Maria Riudavets, Dolors Boatella i Sergi Cleofé, amb Joan Mesquida en el clarinet, Moi Paladí a la percussió i en Lluís Gené en el baix, per cortesia de RGB Suports i Aumont Productions. A produccions. Moltes gràcies. Ara ja després d'aquest moment de record estem arribant al final i li passarem la paraula al conseller de Medi Ambient del Consell Insular de Menorca, Simón Gornés, i a la presidenta del Consell Científic de la Reserva de Biosfera, Agnès Canals, perquè pugui incloure aquesta sessió. Que des del Consell Científic estem molt satisfets de com s'han desenvolupat les jornades científiques de la Reserva de Biosfera. Abans de tot, i una vegada més, volem agrair a les persones que han fet possible un cop més la seva celebració, ja en van 6, i agrair al Consell Insular, als ponents i les ponents, als participants i al públic i a tots els membres del Consell Científic, però especialment a l'IMA i a l'UPSAM, aquesta participació. És realment una fortalesa i un pal de paller que la Reserva de Biosfera tingui un Consell Científic, un institut d'estudis i un organisme com l'UPSAM dedicats al seguiment i anàlisi constant de l'evolució de la nostra reserva. Aquests dies, al llarg de 5 sessions temàtiques, es van presentar, com ja s'ha dit, 21 ponències, es van celebrar 5 taules rodones i amb la participació de més de 45 persones expertes, tant a nivell científic com professional. El seguiment de les jornades, a més, sumant les persones presents i les persones que ens seguien telemàticament, es van situar entre 50 i 70. Per tant, creiem que també és un èxit de participació. Així doncs, vam poder escoltar un ampli ventall de coneixements, sensibilitats i postures entre totes les persones participants i assistents. Per tant, no va faltar el debat ni l'enfrontament d'idees. En certes qüestions es va mostrar consens i en altres no. Però per damunt de tot, aquests dies s'ha demostrat que per a una reserva de biosfera és cabdal tenir-ne un coneixement profund, fer-hi recerca i tenir dades sobre els aspectes del medi ambient, la cultura i la societat que hi viu és el que ens permet plantejar-nos reptes futurs i esdevenir el laboratori de sostenibilitat que el programa MAP de la UNESCO implica. Menorca, en aquest sentit, té la sort de comptar amb un bagatge molt important i amb una comunitat científica implicada, com ho demostra la feina del Consell Científic que tinc l'honor de presidir. Malgrat tot, durant les jornades també s'han detectat buits de coneixement, com per exemple el que fa a les dades d'extraccions d'aigua o certs grups d'animals com els invertebrats. Així, caldrà seguir dotant de recursos la recerca a Menorca i facilitar la coordinació entre les institucions que s'hi dediquen, especialment pel que fa al medi marí o la relació entre cultura i sostenibilitat, com també s'ha apuntat aquests dies. En definitiva, les jornades han complert els seus objectius. S'hi han exposat coneixements, han generat anàlisi i debat i amb tot plegat el Consell Científic ha redactat les conclusions que acabem de llegir. I un decàleg amb els principals reptes per al futur immediat de la reserva, destacant els deures a fer pel que fa a la millora de la gestió de l'aigua, l'accés a l'habitatge, la salut dels joves o el canvi climàtic. També tenint en compte la indústria turística, la qual ha de poder ser compatible amb tots aquests i amb el paisatge de l'illa i amb l'activitat agroramadera que el sustenta. Així doncs, desitgem que en els propers anys la Reserva Biosfera i els seus valors de sostenibilitat segueixin essent la brúixola. El Consell Científic seguirà disposat de participar-hi activament, aportant els coneixements, l'anàlisi i la rigorositat perquè així, a qui pertoqui en cada moment, pugui prendre les millors decisions i seguir tots junts el bon camí. Moltes gràcies.
tothom, totes les persones que ens acompanyen aquí avui, especialment a totes les institucions i entitats que han decidit fer el seguiment de les jornades i que han participat activament en totes elles, i a tots vostès que han decidit acompanyar-nos aquí avui. Vull també, és obligat, agrair a en David i a la Marta la feina que han fet per part de l'IME i de l'OPSAM, i també a l'Ernest, com a president del Servei Científic. És una feinada, no s'ho poden imaginar, poder coordinar totes les ponències, la planificació, la logística, tota la feina feta és molta, i vull agrair també al personal de l'IME i de l'OPSAM, a tots ells per la dedicació d'aquestes dues darreres setmanes. Aquests darrers 30 anys han marcat la vida dels menorquins, sense cap dubte, des de l'any 91 que se comença allà en sèrio de la reserva de la biosfera fins al 93 que s'aconsegueix la declaració conjunta amb Lanzarote, i fins al dia d'avui està clar que Menorca ha fet unes passes molt interessants marcades dins aquesta filosofia del programa MAP, Homo i Biosfera, que es desenvolupa des de la UNESCO. I per tant no se pot entendre Menorca sense aquest concepte, sense aquesta concepció d'equilibri entre natura, entre paisatge i entre la vida de les persones que habiten aquesta illa. Que això, de qualque manera, és el bessó de la qüestió, aquest equilibri, aquesta forma de viure un territori, és el que, amb equilibri, és el que proclama des de la UNESCO, i que nosaltres, de qualque manera, els menorquins ho han fet a vegades de forma inconscient, però sense cap dubte en els darrers anys ho han fet d'una forma més conscient. Més conscient perquè tenim més informació, tenim més consciència del que és el nostre territori limitat, d'aquests 702 quilòmetres quadrats, amb els recursos que són els que són, i que estem obligats a mantenir-los i a millorar-los amb el pas del temps. I sense cap dubte, la reserva de la biosfera, aquest títol, aquest reconeixement que s'ha fet damunt d'aquest territori, vos ha ajudat a dur-lo a terme. Ja a l'inici de les jornades, que 30 anys donen per molt, és cert que hem avançat moltíssim amb algunes coses. Jo crec que una de les més clares, més directes, és la conscienciació a nivell social sobre les qüestions mediambientals, sobre la protecció del paisatge, sobre la nostra forma de vida, però n'hi ha d'altres que s'han de treballar encara. Encara tenim reptes importantíssims de futur a abordar, alguns d'ells els han exposats aquí, però jo en destacaria potser 3, pel concepte estratègic que tenen ells. El futur del camp, sense cap dubte, les dades que ens han mostrat avui sobre el pes del sector agrícola i la seva repercussió damunt el paisatge, damunt la forma de gestionar el territori, és importantíssim. I aquesta postal que venem d'un paisatge cuidat, sense la gestió, sense una bona gestió per part de la gent del camp, per part de gestors forestals, seria molt complicada, i per tant crec que hem de deixar un punt d'atenció en aquest sentit. El futur del model turístic també és un altre, que hem de poder abordar amb la tranquil·litat necessària
per veure quines són les passes que han de donar de cara a futur. I el millor és més important per qüestió primària, diguem, que és de l'aigua i de l'energia. Sense cap dubte és una de les qüestions que més me preocupa, que més ens preocupa. L'aigua és un bé escàs, que l'hem de gestionar en cap i en seny, i en aquest sentit els factors a intervenir, les qüestions a intervenir són múltiples i ho hem de fer a la vegada. Han de poder afrontar una millora de la captació de l'aigua del subsòl. Hem d'intentar que tirem menys aigua de les dessaladores a la mà. Hem de procurar que els sistemes de sanejament urbans dels nostres pobles, de les nostres ciutats, siguin més efectius. I hem de cercar aquests models d'eficiència que ens permetin comptar amb les infraestructures que siguin necessàries per donar aquesta supervivència estratègica a Silla. I ho hem de fer de forma assenyada, amb base científica, i les jornades han ajudat un poc per això, perquè tot és millorable sense cap dubte, però la radiografia que ens enduim és una radiografia en base científica, de pensament i de diagnòstic del que ha passat aquests darrers 5 anys, però també un poc més enllà, que ens donen aquesta perspectiva de futur, de tendència cap a on anem. I aquesta informació recollida i moltes altres, si una virtut té Menorca és que tenim moltíssima informació, moltes dades, i això ens permet als polítics poder prendre les decisions necessàries amb el major sentit comú. Vull rompre també, de qualque manera, i ja per concloure, una llança cap a les generacions que ens han antecedit, els nostres pares, els nostres avis, sense els quals Menorca i nosaltres no seríem com som, per el seu esforç fet cap a nosaltres. I hem d'aconseguir que aquest llegat que ens van deixar els nostres pares pugui ser també disfrutat per els nostres fills, per els nostres joves. Avui en dia és cert, ho va explicar molt bé l'Ali, és difícil que els nostres joves tinguin les mateixes oportunitats respecte a altres territoris. Som un territori finit, no podem tenir el que tenen altres territoris, però sí que hem d'intentar fer possible que els nostres joves puguin tornar si volen. I aquí la qüestió de l'habitatge és una qüestió a abordar realment en sèrio. És preocupant la situació, la tendència que hi ha establerta, però hi ha solucions i la idea és fer feina en aquest sentit. I res més, agrair a tots la vostra participació, la vostra implicació, l'assistència de totes les autoritats que us han acompanyat i espero que ens puguem veure d'aquí 5 anys més. Moltes gràcies. Per l'assistència. Ara ja només cal recordar que aquí baix ja ha preparat un refrigeri de productes locals de la cooperativa del Camp de Menorca i que mentrestant també podrem gaudir de la programació musical de Nana Sostak, no sé com es pronuncia, i en Manel Álvarez. I també us vull recordar que totes les sessions estan penjades en el YouTube i que tornarem a editar, si és possible, un segon llibre, un altre llibre com aquest, amb les conclusions d'aquestes jornades i que
esperem que us trobem en 5 anys i en alguna altra ocasió.